hem reescrit un text perquè efectivament es puga predicar que és una llei que protegeix i dona suport als drets de les dones. Però vostès no han acceptat cap esmena, no han volgut cap consens social. I per què? Per dues raons fonamentals. Perquè aquest text l'única cosa que pretén és generar una xarxa clientelar pagada per el govern valencià per a que doni suport a totes les actuacions de coacció a les dones i al personal sanitari que practica la interrupció voluntària de l'embaràs. I en segon lloc, perquè a vostè li s'aprofita per a fer insumissió constitucional. Han generat l'eix de la insumissió i el que volen del País Valencià és trencar la possibilitat de modificar la llei de l'avortament en el sentit que demana els temps i la teoria de tota la Unió Europea i que demana els drets de les dones. Han volgut fer això per a impedir i sobretot utilitzar el País Valencià per a impedir que les dones al nostre país puguen decidir lliurement. És evident que per totes aquestes qüestions Esquerra Unida votarà en contra de la llei, perquè vostès que es prediquen els més constitucionalistes volen utilitzar aquest text, que torna a dir no és una llei, per a fer de nou coacció i generar insumissió contra normes de l'Estat. Miren vostès, al llarg del franquisme l'Església tenia clar com influir en la moral, la seva moral incloure en les lleis. En aquests moments la batalla de l'avortament és l'última que fixa les posicions entre l'estat democràtic, laic i plural i el que és una creença absolutament personal, privada, i que no deve estar mai en una legislació que tinga en compte l'interès general i, en aquest cas, la protecció de més del 50% de la població, que som les dones. Gràcies, senyora presidenta.